La crisi sanitària en la que ens trobem immersos està posant en valor els materials tèxtils avançats, molts dels quals es fabriquen a Catalunya. En aquests últims anys ens hem especialitzat en la fabricació de teixits d'altes prestacions, a mida de les especificacions que ens marquen els nostres clients. Nosaltres treballem indirectament pel sector sanitari, ja que uns quants dels nostres clients transformen la nostra roba en productes sanitaris, sigui talles quirúrgiques, sigui llençols, el producte que creiem més convenient. Amb aquesta crisi del Covid ens hem trobat que hem de reorganitzar gairebé a diari la nostra producció i els nostres recursos humans, perquè ens trobem que tenim clients que necessiten teixits amb immediatesa i d'altres que han frenat en sec les comandes. Els socis de l'AEI Tèxtils, el clúster català que aglutina les empreses i organitzacions que treballen pel sector, han estat capaços de posar-se a l'alçada de les circumstàncies en aquests moments tan complicats i implicar-se per donar resposta a les necessitats del sector sanitari. El clúster és una eina que contribueix a reforçar la competitivitat de les empreses que en formen part. L'AEI Tèxtils treballa per acompanyar els seus socis, especialment en els moments en què han de fer front a nous reptes.